Més tard, i al vell mig de la plaça Sant Bartomeu i sota l'organització del grup de dansa Renaixença, es va celebrar la típica ballada popular, que una vegada més va tindre molta participació per part de la reina Dulcinea i dames de la Cort d'Honor, així com de nombrosos veïns de Benicarló que es van posar a prova al vell mig de la plaça Sant Bartomeu per a ballar i no perdre una de les costums més antigues de la ciutat, ja que com cada any s'aprofita este dia per fer la ballada popular acompanyats pel so de la dolçaina al tabal, en una nit en la que també se va ballar una de les danses més senyorials de Benicarló i del Maestrat, com és el ball del carrer del Carme, que sempre ens deleita l'escola i grup de dansa Renaixença.